Ei, benvinguts a Kawaii Diana. I avui tenim Slime. el slime especial. Sí? Mireu. No brilla gaire. Ah, aquest no, aquest. Slime glow in the dark. Ja farem que brillo, ja. El metàl·lic primer. Vinga.
I jo ja estic. Això ho tens ja. Ja està, senyora. Ja està. Ara vas agarrar unes restes estes i incorporar-les. Poseu en comentaris què nous slimes voleu que féssim. Aquí tenim estos metalitzats. I ara farem els que brillen a l'oscuritat. Glow in the dark. Farem els glow in the dark. Però això serà en el pròxim vídeo. Aquí tenim dos vídeos, senyora. Quantes d'un? Has de saber. Despedim aquest i enxufem l'altre. Així que, si us ha agradat, doneu-li un like. I subscriveu-vos. Kawaii Diana. Compartiu i ens veiem la pròxima. Ciao, ciao.